ordinador portàtil o tauleta. Els dos en un. Aconsegueix amb La Vanguardia un mini PC portàtil tàctil Iris convertible en tauleta amb Windows 10. Treballa còmodament amb el mini PC i gaudeix de la tauleta on vulguis. Emporta't el mini PC portàtil convertible per només 69,99 €. Cartilla aquest diumenge amb La Vanguardia.